Fa pocs dies va haver una onada de calor que va inundar tota Europa i es va notar a França molt fort. I això em va recordar l'episodi de la sequera que trobem a la primera dels Reis 17, on Déu va anunciar mitjançant Elies una sequera de 3 anys i mig al rei Acab. I en aquest moment Déu li va dir a Elies: "Ves, creu el Jordà cap a l'est i allà tindràs aigua segura." Sabeu, si no coneixeu allò, us ben asseguro que a l'est del Jordà el que hi ha és desert. Déu li estava dient a Elies: "Ves al desert que tindràs més aigua que aquí, tot i ser un lloc sec." En resum, una bogeria. Un consell que sembla desgavellat va ser el que li va salvar la vida a Elies quan va seguir el consell que Déu li va donar. A la Bíblia trobem molts consells que aparentment són desgavellats, són bogeries, no tenen lògica, no tenen sentit, però jo me n'enfio del que va manar escriure això, perquè ell és més savi que jo i sap a on podem evitar els problemes. No per res per seguir els consells que trobes a la Bíblia, o un amic savi, una mica de debò coneix del que et parla, tot i que sembli una bogeria.